Conseller, autoritats, amics de la mediació, companys de professió, fixeu-vos. Som un canal nu i després. Rebem molt i ho donem tot i no deixem empremta. Perquè simplement comuniquem persones, connectem persones. És la nostra acció. Ajudem que es comuniquin, ajudem que es connectin entre si, ajudem que connectin amb si mateixes. I és que la nostra raó de ser és acostar-nos a qui viu el conflicte, al qui pateix. En certa manera, sanem els cors, reconfortem i estem fermament conjurats per transformar el món, canviant el paradigma. Estem convençuts que som tots part d'un mateix cos i que tu ets important per mi i ens necessitem l'un a l'altre. I si tu i jo ho fem així, junts, no podem perdre. Amics, podria ser una bona manera d'explicar la mediació, bonica i tot si voleu, però us acabo de dir què és el gospel.
Estem negociant, estem negociant. Bé, anava a fer una altra i tal, però bé, és igual. Estem mediant? Doncs pues no. Vaja, ja m'he descontrolat una mica. Volia fer-vos cantar o ballar, no sé què fem. Què us ve més de gust? Cantar o ballar? O una o l'altra. Saps com ho dic? Cantem? Vinga. Va. Doncs anem a fer una cançó jueva, que ens haureu d'ajudar a cantar-la, que diu així. El curiós del cas és que sabem què diu, eh? Parla sobre la pau mundial, que demanem la pau per tots els mons, per tot l'univers. I diu, Yasse shalom, yasse shalom, shalom aleinu be'al kol ha'olam. Yasse shalom, yasse shalom. Shalom aleinu. Shalom aleinu. Be'al kol ha'olam. Be'al kol ha'olam. Torno. Yasse shalom, yasse shalom. Yasse shalom, yasse shalom. Shalom aleinu. Be'al kol ha'olam. Doncs així 366 vegades. Sí? Ho fem? Saps què passa? Que tu tens molta vergonya per això. Jo ho entenc, eh? Però... Calla! Hi ha una cosa que no sé si teniu clar tots vosaltres, que hi ha un mitjà de comunicació que està per sobre de les paraules, que és la música. I en el moment en què tots, una trentena, més 100 persones estan fent pinya, cantant, l'energia que es crea, de debò, és impressionant. Per tant, us aneu cap allà. Corai, idos corai. Sí? Acompanyeu a la gent que canti, sí? Shalom v'Roma.